Primer de tot, gràcies per haver vingut en un dia així una miqueta complicat meteorològicament, a última hora. Bé, com sabeu, la secció de Ciències Polítiques Socials i Econòmiques i la secció de Geografia, Història i Literatura han portat a terme conjuntament tot un seguit d'actes d'homenatge i de record a una de les forces de referència de la ciutat, el mossèn Josep Asens. I fa pocs dies que vam tenir aquí el mon Julià Irreguer, vam tenir també el primer dia diferents persones, entre ells Emili Ferrando, i avui acabem amb aquest acte, aquest petit cicle d'homenatge merescut a mossèn Josep Asens. En primer lloc, en Josep Maria Roig llegirà l'homilia que va escriure mossèn Asens a l'any 66 amb motiu de la manifestació dels capellans. Oi? Endavant, doncs. Diumenge, 5è de Pasqua, 15 de maig del 1966. Estimats germans, tenim un perill constant d'adulterar la nostra fe cristiana. Tenim el perill de deixar-nos portar en les nostres accions i en les nostres reaccions per mòbils carnals o egoistes més que per criteris netament evangèlics. Per contrarrestar aquest perill constant que tenim tots plegats, hem de posar-nos en contacte íntim i personal amb la paraula de Déu. Ho hem de fer cada un pel nostre compte, mirant de buscar estones de recolliment i de reflexió sobre l'Evangeli. I ho fem tots junts, comunitàriament, en aquesta primera part de la missa, que és precisament la litúrgia de la paraula. La paraula de Déu ens il·lumina per a veure, jutjar i actuar en sentit cristià des de la nostra situació d'homes concrets i afectats pels aconteixements que es van succeint al nostre entorn. Deixem-nos, doncs, il·luminar, guiar, inspirar, jutjar i comprometre per la paraula de Déu. El primer que hem de reconèixer és que som esclaus de mil esclavituds, del pecat, de la por, dels prejudicis, dels interessos creats, etc. I és el Senyor el qui ens n'ha d'alliberar. Només ell i no cap altre. Per això ens fa clamar l'introit d'avui. El Senyor ha alliberat el seu poble. Aleluia! La paraula de Déu ens ha d'anar purificant, ens ha d'anar alliberant, ens ha d'anar impulsant a l'acció. L'epístola d'avui ens ho deixa entreveure quan diu: poseu en pràctica la paraula i no us limiteu a escoltar-la enganyant-vos a vosaltres mateixos. La paraula de Déu no està orientada a instal·lar-nos bé en aquest món i a disfrutar d'una posició privilegiada, no, sinó que està tota orientada a fer-nos obrar sempre amb rectitud i a favor dels dèbils d'aquest món. La religió pura i incontaminada davant de Déu Pare consisteix en això: visitar orfes i vídues en la seva tribulació, guardar-se a si mateix incontaminat del món. Entengueu-me bé, visitar orfes i vídues vol dir ajudar a tots els dèbils d'aquest món. Són dèbils els qui els hi manca el pare o el marit, els qui els hi manca el pa, el vestit i l'allotjament, i també els que els hi manca la llibertat i els que són víctimes de les injustícies dels poderosos. Estava en aquesta línia evangèlica d'ajudar els dèbils el papa Pius XII quan emparava i defensava els jueus del furor nazi. També hi estaven aquells valents capellans francesos que ocultaven els nacionalistes argelins quan els perseguia, com a feres, la policia francesa. I també els capellans i les monges que s'ajunten als manifestants negres als Estats Units per demanar el reconeixement dels seus drets civils.
i també el bisbe de Frugí, mossèn Barta, que amb el seu vicari general participava en una manifestació obrera de protesta. I també hi estan els capellans de Barcelona, que el dimecres passat, dia 11, van portar una carta a la jefatura de la policia desaprovant el mal tracte que havien donat a algun detingut. I també hi estan els qui desaproven la violència i la informació tergiversada de què han sigut objecte aquests sacerdots. No és estrany que hagin aixecat tanta polseguera, perquè l'apassionament polític moltes vegades no deixa veure la neta línia evangèlica que els inspira. I si bé ho examinem, si examinem bé tots aquests fets que he citat, absolutament tots tenen implicacions polítiques i disgusten els poderosos. Anant un dia per Madrid, Monsenyor Eugeni Merino, sacerdot vellet i ceguet, però que hi veia molt clar, em deia: és impossible predicar i viure autènticament l'Evangeli i no disgustar els poderosos. I Jesús ens diu a tots: us envio com ovelles enmig de llops. Benaurats els qui sofreixen persecució per causa de la justícia, perquè d'ells és el regne dels cels. I Sant Pau ens adverteix dient: tots els que volen viure de veritat el cristianisme sofriran persecució. Realment, al llarg del món i al llarg de la història, veiem que l'existència del cristià aquí a la Terra és arriscada i teixida de contradiccions i persecucions. En aquesta perspectiva és quan més ens omplen de consol i de joia dues afirmacions de l'Evangeli d'avui. Tot el que demaneu en nom meu al Pare us ho concedirà, perquè de veritat, i aquesta és la segona afirmació, el Pare us estima. Demaneu-li al Pare la fortalesa de l'esperit de la veritat i que sapiguem viure l'Evangeli fins a les últimes conseqüències. Moltes gràcies. A continuació, l'Agnès Toda, filòloga, ens farà una mena de semblança biogràfica de mossèn Asens. Bé, a mi, bé, primer que tot, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat d'apropar-me a mossèn Asens. A mi em toca una tasca complicada, que és parlar-vos de mossèn Asens a persones que el vau conèixer molt millor que jo, per la qual cosa faré el possible per fer-ho bé, però bé, és possible que vosaltres en tingueu més informació que no pas jo. Sí que agraeixo moltíssim a totes les persones que m'han ajudat, persones que esteu a baix, persones que esteu aquí dalt, i que bé, que m'han permès conèixer millor mossèn Asens, i per tant a través de mossèn Asens he conegut qui va ser ell, i també tot de persones molt interessants, per tant estic sincerament molt agraïda. Aleshores, jo faré una cosa que segurament és la menys agraïda de totes les que hi ha aquí a la taula, que és llegir-vos la semblança aquesta biogràfica de mossèn Asens, però com que després ja hi haurà coses més entretingudes, suposo que una cosa compensa l'altra. Us passaré el PowerPoint que hi ha aquí al darrere, amb imatges que, òbviament, jo no les tenia, que me les ha facilitat la família, per la qual cosa moltes gràcies també a la família, i penso que poden anar bé per recordar millor la persona de mossèn Asens, perquè són fotografies seves o imatges de coses que hi estan vinculades. Bé, mossèn Asens Huguet, nascut al Forge el 24 de setembre de 1923 i mort també al Forge el 3 d'octubre de 2015, va ser una persona de tarannà obert, conciliador, dialogant, unitari. La seva paraula i la seva actitud sempre incorporaven un missatge d'esperança i d'esforç
per aconseguir una societat més justa que evités el sofriment de les classes més pobres i afavorís una convivència en pau i llibertat. Va voler mantenir-se deslligat de les coses mundanes, de manera que entregava part dels seus diners als pobres. En aquest sentit, va ajudar, des de la més absoluta discreció, moltes persones desvalgudes, per qui sempre tenia un consell, i va refusar qualsevol tipus de reconeixement. Va deixar dit al Diari de Tarragona: "Sempre he obrat molt senzillament i si alguna cosa de les que he fet ha aixecat rebombori, sempre ha estat sense voler." De la mateixa manera que no volia acumular riqueses, tampoc, per tant, volia acumular protagonisme. I això el va dur a treballar sempre per ajudar la societat des de l'ombra. En paraules de mossèn Gil, va ser un home d'una gran autenticitat, extraordinari, senzill, a més no poder. A mossèn Asens li interessava buscar contactes amb la gent per fer apostolat i per eixamplar l'oposició al franquisme. Pretenia tirar endavant, per tant, una església oposada al nacionalcatolicisme imperant durant la dictadura que li va tocar viure i que, afortunadament, a nosaltres ens va tocar viure al seu costat. Als 17 anys va ingressar al Seminari de Tarragona i va ser ordenat sacerdot el 22 de gener de 1950. La primera missa l'oficià al seu mateix poble, Alforja, el 29 de gener d'aquest any, del 1950. Però aviat, en aquest mateix any, concretament el 24 de setembre, va ser nomenat vicari de Sant Pere, aquí a Reus, fins al 1967. Entremig va ser nomenat, a més, capellà de l'Hermandat Sindical de Labradores i Ganaderos de Reus, el 21 d'octubre de 1953, i vocal de la Junta Local de Formació Professional Industrial de Reus, el 13 de febrer de 1956. La seva marxa de Sant Pere segurament devia coincidir amb la detenció que va patir a Reus per haver deixat un local per fer-hi una reunió clandestina. Mentre va estar a la capital del Baix Camp, en un principi va viure a l'avinguda, l'actual avinguda President Companys número 18, on va iniciar una residència de capellans. Gràcies al doctor Vives, el 1967 va fer cap a l'Hospital Joan XXIII de Tarragona, el van nomenar capellà de la Residència Sanitària de la Seguretat Social de l'Institut Nacional de Previsió, que és el que és actualment l'Hospital Joan XXIII de Tarragona. El van nomenar l'11 d'octubre d'aquell 1967. Però si a Reus hi va estar 17 anys, a Tarragona se n'hi estarà força menys, ja que aviat el van convidar a marxar perquè permetia que la gent de Comissions Obreres es reunís al seu despatx, segons em va explicar la Teresa Fortuny aquí a la taula. De fet, el 10 de febrer de 1971, dos dies abans de comptar amb un nou cardenal, el doctor Ponigol, va ser detingut amb altres membres d'Acció Catòlica per propaganda il·legal, tot i que fou alliberat el mateix dia. En les seves pròpies paraules, les paraules de mossèn Asens, també extretes del Diari de Tarragona, teníem un director molt, com ho diria, militar. La qüestió és que també era metge de la Guàrdia Civil i em va enviar uns quants guàrdies civils perquè se m'enduguessin. Tant aquesta detenció com la que hem comentat anteriorment mentre era a Reus són molt significatives, tenint en compte que en principi l'emparava l'Església. A partir d'aquí, o sigui, a partir de treure'l de Joan XXIII, el passegen amunt i avall fins que el 1971 el nou arcabisbe, el doctor Ponigol, el nomena vicari de Salou el 15 de març de 1971, previ acord de mossèn Muntanyola. De fet, els dos, o sigui, tant mossèn Asens com mossèn Muntanyola, representen aquesta voluntat catalanista i contrària al règim de l'Església, i els dos també van tenir molts problemes amb l'arcabisbe precedent del doctor Ponigol, la Riba i Castro. Segons Xavier Morós, es tractava de dos homes excepcionals. Aviat, però, després d'entrar com a vicari a Salou, torna a Reus per substituir en Jaume Fernández, que està aquí baix, a la parròquia de l'Assumpció dels barris obrers de Sol i Vista i Palai. El nomenament com a ecònom de l'Assumpció és el 28 de setembre de 1972, concretament. A partir d'aquí, el 21 de juny del 1974, passa a ser membre del Consell del Presbiteri, representant Reus Ciutat. El 20 de setembre de 1979 és nomenat capellà del monestir de les Carmelites Descalces de Reus, el 15 de març vicari episcopal del Baix Camp, el Priorat, la Conca de Barberà, la Segarra, l'Urgell i les Garrigues. El 9 de juny de 1987, delegat episcopal de Càritas Interparroquial de Reus. El 24 de febrer del 1998, director espiritual de la Cúria Verge de Misericòrdia de la Legió de Maria de Reus. I finalment, el 8 de maig del 2000, capellà
també de l'Institut Pere Mata. Malgrat jubilar-se, l'any 1998 va continuar com a capellà a les Carmelites Descalces, a l'Institut Pere Mata i a la residència d'avis de les Borges fins que el 2010 la salut ja no li ho va permetre. Tenia el tema del català molt clar i la seva posició va ser fonamental perquè el català es mantingués en la litúrgia i en la predicació. A més, en les homilies no s'estava de fer saber les seves idees, fins i tot de manera contundent. En relació amb la llengua, va intentar buscar la via pacífica per recuperar-la com a dret innegociable. I amb l'entrada del doctor Pont i Gol, molt més dialogador que el seu precedent, era el mateix Pont i Gol qui se les havia de tenir amb les autoritats franquistes perquè es va posar al costat de mossèn Asens i d'altres que, com ell, no entenien que el català s'hagués d'abandonar en les misses. Amb la voluntat ferma de construir una nova societat més justa, el trobem especialment abocat als més febles i als més necessitats en dos àmbits que, evidentment, estan interrelacionats. I és en relació a aquests dos àmbits que seguiré la meva semblança biogràfica de mossèn Asens. L'un és l'àmbit eclesiàstic i l'altre és l'àmbit més directament antifranquista. Com deia, són dos àmbits que estan vinculats perquè ell creia en una altra manera de fer més propera i més justa per a les persones, sense coartacions de cap tipus. I ell va assumir discretament, però decididament, aquest compromís actiu, que en un cas, el de l'àmbit eclesiàstic, persisteix en el temps i en l'altre, el de l'àmbit més pròpiament antifranquista, s'esllangueix amb l'adveniment de la suposada democràcia. S'esllangueix, però continua latent, segurament, i s'esllangueix per dedicar-se a l'altra de les seves facetes plenament, perquè devia creure que aleshores ja hi havia qui podia reclamar les llibertats, o perquè les llibertats ja s'estaven recuperant. Havia fet, per tant, senzillament una substitució mentre les coses anaven maldades, que després, a partir dels ajuntaments democràtics, creu que ja cal retornar a qui realment tocava fer aquella funció. O potser és, senzillament, que ja n'havia tingut prou de rebre cops i pensava que ara, que ja no en queien de cops, es podia retirar, perquè, com diu l'Isidre Fons, devia ser una de les persones que més va passar per la comissaria en aquells temps foscos. El seu tarannà reservat va privar-nos de saber quantes van ser aquestes ocasions en què va passar per la comissaria o en què va haver de donar explicacions a les autoritats eclesiàstiques i també va privar-nos de saber l'autèntic motiu de finalitzar el seu compromís actiu amb l'antifranquisme. Malgrat tot, sí que va deixar dit al Diari de Tarragona, cito per tant, jo no sóc de cap partit polític, això que quedi clar, sóc apartidista. I la mostra és que quan va arribar la democràcia, jo em vaig desvincular d'aquestes coses per centrar-me en la meva missió de capellà. De fet, ara ja no fa cap falta que em posi en política, ara ja va sola. I ara, com deia, doncs, parlaré de mossèn Asens en aquests dos àmbits. En primer lloc, l'àmbit eclesiàstic. Amb la col·laboració de Domingo Caamaño va fundar l'OAC, la Germandat Obrera d'Acció Catòlica, a Tarragona, Valls i Reus, i en va ser nomenat conciliari del centre d'aquesta última ciutat, o sigui, d'aquí, de Reus, perquè aleshores era vicari a Sant Pere. Va utilitzar aquesta plataforma per aquella voluntat seva que ja s'ha anunciat de capgirar les consignes del nacionalcatolicisme més conspicu del moment i transformar l'Església o els dictats eclesiàstics que aleshores predominaven. A través de l'OAC es va apropar al poble, sobretot els pobres i els obrers, aquell obrerisme cristià que el 1946 havia començat a Madrid, Guillem Rovirosa, a qui ell va conèixer el 1949, quan encara era seminarista, per tant. I va facilitar que la gent obtingués, encara que fos de manera clandestina, un pessic d'aquella llibertat que li havia estat presa, la qual cosa va actuar a favor del sindicalisme i, sobretot, del català o del catalanisme. Segons Xavier Amorós, l'OAC, cito de les seves memòries, si bé no era un partit polític en aquell moment, era una força que lluitava sense reserves en favor de la democràcia, en una lluita que no era mai violenta, com ho va ser en aquella època, la dels partits que s'estaven refent a casa nostra, com a tot arreu, amb penes i treballs. Si les autoritats eclesiàstiques del moment van confiar en aquella UAC, mossèn Asens, com altres integrants de l'UAC catalana, van utilitzar-la per difondre les consignes eclesiàstiques, sí, però també per transformar la comunitat treballadora i catalana malgrat l'ideari franquista. En l'OAC, mossèn Asens va ser, per tant, un element actiu. Va impartir xerrades i cursets formatius entre els militants i simpatitzants oacistes. Va escriure articles per la revista Tu i per al butlletí de l'OAC i assistia amb regularitat a les setmanes nacionals de l'OAC. A més, va ser impulsor de les nits apostòliques, unes reunions nocturnes de militants
que tenien l'objectiu de celebrar la fe en Jesucrist i reforçar l'espiritualitat cristiana i obrera. D'aquesta manera va aconseguir enfortir la consciència religiosa de la gent, però també la consciència obrera i les necessitats dels primers emigrants que arribaven, sobretot procedents d'Andalusia, a treballar en la indústria emergent del nostre entorn. Durant els anys 50 i 60, per tant, va esdevenir la veu reivindicativa de la millora de les seves condicions de vida i, quan va ser necessari, va plantar cara a les autoritats del règim franquista. La seva acció, per tant, va ser pastoral, apostòlica i assistencial, com es veu clarament amb la seva gestió entorn dels equips de dolor que el porten, que el que va dur a terme entre 1952 i 1976 i que el porten a estar amb tot i per tot al costat dels malalts, pobres de solemnitat i abandonats en general, a qui vol ajudar a donar sentit al seu dolor. Aquests equips de dolor els va estendre per diferents indrets de Catalunya i de l'Estat, i com a conciliari de l'OAC de Reus i conciliari nacional dels equips de dolor, va escriure a cadascun d'aquests equips una carta circular per mantenir-los units i ferms, al mateix temps que els informava dels últims esdeveniments eclesials i de lluita obrera. El 1952, mossèn Asens va redactar-los un opuscle titulat Via Crucis del malalt oasista, en el qual contestava personalment les cartes que li enviaven els malalts, i a partir d'aquestes cartes en va escriure algunes biografies com Un comunista en la cruz, que narra la vida de Juan Fernández. També va mantenir contacte amb el cotolengo del Pare Alegre de Barcelona i amb més cotolengos d'altres llocs de l'Estat. A més, va iniciar una assessoria jurídica per defensar els drets dels treballadors, va tirar endavant experiències cooperatives en l'àmbit de la producció i va estar al darrere de l'assegurança la Divina Pastora. Finalment, en aquest àmbit, l'àmbit eclesiàstic, cal destacar que el 1968 es va posar al capdavant del centenari del cardenal arquebisbe de Tarragona, Vidal i Barraquer, al costat de mossèn Muntanyola, que en seria el seu biògraf, mossèn Reventós, aquí al meu costat, i el doctor Nolla. Recordem breument el cas de Vidal i Barraquer per entendre la personalitat que aquell 1968 homenatjaven. Franco va prohibir al cardenal, que havia marxat a l'exili, que tornés a la catedral de Tarragona, per negar-se a firmar la carta col·lectiva de l'Episcopat Espanyol de l'1 de juliol de 1937 de suport al mateix Franco. Malgrat aquesta consigna, o sigui, malgrat no poder tornar, ell no va renunciar mai a ser-ne el cardenal, tot i les pressions governamentals, i va morir a Suïssa el 1943. I ara m'estenc en l'àmbit antifranquista, com el segon dels àmbits en què tracto la vida de mossèn Asens. Vinculat a la lluita antifranquista, mossèn Asens facilità el que tenia a l'abast, sovint les estances eclesiàstiques a les quals ell tenia accés, el centre catòlic de l'actual carrer de la presó, les parròquies on estava. Així, el març del 1967 es reuneix per primera vegada la Comissió Democràtica del Baix Camp i ho fa al centre catòlic gràcies a mossèn Asens, tal com ho recorda Xavier Amorós en les seves memòries. I quan a començaments dels anys 70 a la cooperativa comarcal d'avicultura les dones es queixen i paren la cadena, mossèn Asens facilita un espai del barri Palai per reunir-se i comentar la situació. Aquesta altra efemèride la recordo gràcies a la Teresa Fortuny. Però també facilitava diners quan calien, per exemple, fa una aportació per la llibreria Gaudí, com ho recorda Jaume Fernández, i entrega diners per alliberar dos companys que repartien una revista que es deia Revolució, els quals van enxampar el novembre del 1976 i per als quals s'havia de pagar 50.000 pessetes per cadascú com a fiança. Una altra efemèride que també puc reportar gràcies a la Teresa Fortuny. Enric Aguadé, al seu torn, també recorda que va intercedir a favor d'alliberar la gent del PSUC. Mossèn Asens sempre accedia a deixar un espai i el deixava sense preguntar res, perquè considerava que així reparava una de les mancances de drets que caracteritzava el franquisme. I ja hem vist que això li va provocar certs maldecaps i detencions. Però malgrat saber-ho, després de la primera detenció no es va fer enrere. Era un demòcrata convençut i en la majoria que podia facilitava el dret de reunió que la dictadura negava i no va voler en cap moment que se li donessin les gràcies. Aquesta va ser la seva grandesa, fer les coses perquè hi creia, no per esperar-ne res a canvi. I aquell espai cedit per ell, un espai de l'Església, a paraules de Xavier Amorós, en aquells moments era el millor, l'únic refugi. En aquest sentit es va vincular amb els moviments clandestins de lluita contra la dictadura sense importar-li les sigles, sinó la voluntat de concedir-los la llibertat que els era presa pel règim, amb la conseqüent coartació dels drets humans que ell considerava incorrecta,
raó per la qual pretenia restituir-la, en paraules seves, en paraules de mossèn Asens, jo l'únic que feia era col·laborar amb el que considero que era just, que era la lluita per aconseguir la democràcia. A mi no em movien raons polítiques que anessin més enllà de la llibertat. Per això m'ajuntava amb gent poc afina al règim. Així va facilitar les reunions, vestides en tot cas com a reunions eclesiàstiques, si els enxampaven el Moviment Socialista de Catalunya, el Partit Socialista Unificat de Catalunya, les plataformes anticapitalistes, l'Esquerra Comunista, el Moviment Comunista, i també les que van dur a l'incipient sindicalisme. En aquest sentit va facilitar la creació de comissions obreres a la comarca del Baix Camp. També el 19 de març de 1970 els locals de l'OAC van acollir la creació de la Comissió Democràtica del Baix Camp, que tenia com a referent la coordinadora de forces polítiques de Catalunya formada pels partits polítics democràtics catalans. El seu compromís en defensa de la cultura i la llengua catalana fou ferm i constant. Va participar activament en la campanya Català a l'Escola, que des del 1967 promovien persones vinculades al centre de lectura, amb el qual ell va estar força vinculat, però d'això és que va ser vocal de la secció de lletres, a ser president de la secció Vall Espinosa, tot i que d'això ja en parlarà millor en Jordi. Després, d'esperit cooperativista i comunitarista, va promoure també a Reus centres de cultura nocturna i més concretament el 1968 l'Escola Comarcal Puigcerver, de tarannà català i autogestionari i basada en la pedagogia activa. En aquest sentit, el mateix 1968 es va posar al capdavant del centenari de Pompeu Fabra al costat de Xavier Amorós i Ramon Amigó, coneguts en conjunt com la Triple A, en broma, perquè no ho eren pas, una aliança apostòlica anticomunista. Els tres feien duradors i anaven a parlar de Fabra pels pobles que ho sol·licitaven. Precisament per la presència de mossèn Asens en aquest grup, la primera sessió d'aquestes xerrades es va fer a l'Alforja, un diumenge d'abril, al local nou dels Amics d'Alforja. Cadascú s'encarregava d'un tema, mossèn Asens desenvolupava Pompeu Fabra i la llengua del poble, Xavier Amorós Pompeu Fabra l'home i Ramon Amigó l'activitat excursionista de Pompeu Fabra. Després, amb l'adveniment o la consecució de la suposada democràcia, va dir prou i també va donar tota la documentació que tenia d'aquesta època a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Teresa Fortuny, després ja us ho deurà explicar ella amb les seves pròpies paraules, a mi em comentava que quan ella se'l va trobar l'any 77 després de les eleccions, li va dir que els ho havia deixat tots amb molt de gust, però que entenia, perquè entenia que hi tenien dret, però que fins allí havia arribat la seva tasca. Mossèn Josep Asens, per tant, i bé, ja vaig acabant, va saber conciliar perfectament l'afany per la justícia social amb les exigències de la seva catalanitat, entre les quals la necessitat que l'Església tingués bisbes catalans i s'expressés amb la llengua del poble. Així, fou un dels 109 sacerdots, entre els quals també hi havia mossèn Ramon Muntanyola, o el mossèn que tinc al meu costat, mossèn Reventós, redactors i signants de la carta en què es reclamava la jubilació del cardenal arcabisbe Arriba i Castro, en qui va topar en diferents ocasions, com no podia ser d'altra manera, tenint en compte el tarannà de mossèn Asens i la ideologia de l'època. Així com també amb els governadors civils i caps locals del Movimiento, que, com hem vist, primer el van fer fora de Sant Pere, des d'on va anar a parar a l'Hospital Joan XXIII com a capellà, i després també el forçaran a marxar d'aquest nou emplaçament. El setembre de l'any 2000, l'Ajuntament de Reus li va concedir la Medalla d'Or, en reconeixement de la seva qualitat humana i d'esperit solidari exemplar. En paraules de mossèn Asens, que rebés la Medalla d'Or, segurament té alguna relació amb tot el procés de transició democràtica amb el qual hi vaig col·laborar bastant. Aquest bastant, esclar, el va pronunciar amb tota la modèstia que el caracteritzava perquè, com hem vist, va donar molt la cara i s'ho va trobar. En el seu discurs d'agraïment per la condecoració mostra amb naturalitat haver servit l'Església, però també Catalunya i l'Església catalana, en un moment en què això no era gens fàcil, però la justícia social amb què creia el portava a fer-ho. Una Església catalana que en aquest tardofranquisme es manifesta, i a mossèn Asens el trobem darrere donant-hi suport, en, per exemple, el 1963, a través de les paraules de l'abat Esquerrer de Montserrat, on no hi ha llibertat autèntica, no hi ha justícia, i això és el que succeeix a Espanya, i el 1966 amb la campanya Volem bisbes catalans. Es va jubilar, com pertoca, en l'àmbit eclesiàstic als 75 anys i va morir fa un any i 19 dies, als 92 anys, a la residència d'avis d'Alforja. Per la seva aportació i en record seu, moltes gràcies.
Moltes gràcies, Agnès. Tot seguit, el senyor Jordi Escoda, president de la casa al seu dia, amic de mossèn Asens i que va ser membre també de l'Assemblea de Catalunya, es parlarà de la seva relació amb mossèn Asens a través d'aquestes entitats. I ja l'apreto. Ara? A mi jo potser faré una mica inconexa tot, perquè els records te venen mossèn Asens, centre de tota la trajectòria d'una època i moltíssima altra gent que em dispensaran que també els anomeni. Miri, l'any 73, tenim que remuntar els llocs que potser molts de vostès potser encara no havien nascut, es va viure una situació a nivell de tot l'estat molt greu. O sigui, van agafar 113 persones de l'Assemblea de Catalunya, que era l'oposició més ferma que hi havia en tota la península. Llavors, als 113 hi havia gent de Reus, gent de Tarragona, i en aquella època ja ens van acompanyar, jo si no recordo malament, dos o tres persones, perquè vam anar a veure el cardenal, el senyor Ponigol, i li vam esbrar, i que si es podia bellugar va dir que faria el que podria. Segurament, a Madrid hi havia el procés Miluno, que va portar molta corda i tota la premsa estrangera en parlava, hi havia, si recordo, el Camacho i una sèrie de comissions obreres, que era un procés que no s'atrevien a posar en marxa. I després, per acabar d'enterbolir el panorama polític, el Letes va carregar la successió del Franco, que era l'almirall Carrero Blanco. En tot això entrem al 74. El 74 ja vaig entrar en contacte amb mossèn Asens, que per raons familiars de la meva dona doncs ja els tenia, però jo no havia tractat mai amb ell. Llavors, el 74 ja ens va ajudar a l'Òmnium amb el tema de la creació de professors. I faré un incís amb la creació de professors de l'Òmnium, perquè jo vaig coincidir president de l'Òmnium i president del Centre d'Altura. La tasca a venir era molt forta i necessitava gent molt formada. I l'Andreu Sotorre, la seva companya, i el Joan Batista Bové, que jo crec que es mereixen un homenatge, van muntar una xarxa de professors de català que no es va muntar enlloc de Catalunya. Venien de tots els pobles gent jove que volia treure's el títol de català, ja veient venir que les coses s'anirien solucionant. Va ser lent, però no sé si igual 500 que 700 mestres de català aquest equip de gent va formar. Jo vaig plegar per deixar-los el camp lliure i perquè acaparar càrrecs no porta res. I em va quedar president del Centre de l'Altura. Sempre mossèn Asens sortia per algun lloc. Per exemple, vam fer les terceres vies, vam fer el Congrés de Cultura Catalana. En tot això hi havia un capellà que venia, un home amb una mirada dolça, un parlar dolç, suau, però una fermesa d'esperit fortíssima, i era mossèn Asens. Llavors ja ens veiem molt sovint, però ja no per coses concretes. Per exemple, a través d'un altre rosenc, Jaume Vilalta, germà de l'Albert Vilalta, el Jaume Vilalta estava molt introduït amb el tema del diari que es volia formar. A més, també va estar molt introduït a TV3. Llavors, el Jaume Siurana va convocar una reunió que hi havia més gent al círcul, on hi havia el senyor Font de Rubinat, la senyora Teresa Escolar, el Xavier Amorós, el de la llibreria Gaudí, el Gidre, jo, i no sé si hi havia ningú més, perquè és que tot això es feia quasi d'amagat, convocant de viva veu, per trobar-nos. I llavors ja es va, el Jaume Vilalta ens va fer el plantejament del diari Avui. Hi havia hagut un intent a l'any 72 o 73 d'un grup de catalans amb diners que volien fer un diari que es deia El Matí, però el permís no va arribar mai. El senyor Fraga Iribarne els va prometre que sí, que sí, que sí, però es va morir Franco i el diari encara no hi era. En fi, totes aquestes coses fèiem que una sèrie de gent, Òmnium, Centre de Lectura, i els seccions excursionistes, tot, era un nucli que treballava i que es anava expandint. Tenim que pensar que el 74 hi va haver la marxa verde al Sahara espanyol i que Franco ja estava
amb les seves últimes convulsions i encara van matar gent, ja ho sabem, els de l'ETA, no? Però ja estava a les últimes i quan venia algú de Madrid deia aquest home s'acabarà. Amb tot això, la ciutadania no va viure l'espectacle que hi va haver, perquè pocs diaris s'atrevien que el seu gendre, el marquès de Villaverde, va arribar a posar-lo amb gel perquè no es morís, fins que els metges diu ja n'hi ha prou, aquest home deixeu-ho morir perquè no té salvació. O sigui que l'espectacle anava continuant, quasi semblant al d'ara, no? És un espectacle molt semblant. No? Llavors, mossèn Asens ens vam reunir a l'Urfó. El senyor Llauradó ens ho va cedir perquè, home, no era un moment perillosíssim, però sí que es podien buscar complicacions. A l'Orfeó, en una sala d'aquelles, devíem ser uns 40 ja, i llavors van explicar que es farien contrapartícips de mil pessetes amb uns vagues de 10 pessetes a fer efecte de fer subscriptors i aportadors de diners al diari. Aquí va ser un èxit com a tot arreu. La gent volia un diari en català i més Reus que havia tingut diversos diaris en l'època de la República. Mossèn Asens va ser un dels que van portar aquest tema i va convocar la primera reunió i la segona. Va col·laborar amb el Congrés de Cultura Catalana. O sigui, jo us puc dir que la meva etapa de president del Centre de Lectura era un home indispensable. No calia que li diguessis les coses, ni dir podem fer això, podem fer allò. Se t'avançaven moltes coses i amb aquella tasca que van fer a les terceres vies, on van vindre tots els polítics o la majoria de polítics de nous partits i d'antics partits, que després van ocupar la presidència del Parlament de Catalunya. Per tant, a partir d'aquí hi ha les coses, com que jo ja vaig anar al Parlament de Catalunya i tot això, es vam distanciar una mica, malgrat que l'atenció d'una o l'altra hi va ser sempre, no? I sé que algunes vegades havia anat a consultar les coses. Per tant, jo crec que entre tots arrodonim la personalitat seva. Després és que els anys no passen i jo el vaig anar perdint de vista. Havia anat alguna vegada a plantejar-li coses a Lluís García o Alfonso Navarro, que tenien un pis llogat dos o tres capellans, i vaig anar. I també hi ha una anècdota molt maco. Un dia se'm presenta, jo estava a la Granja Vila de Cap de Ventes en aquella època, i se'm presenta un noi jove, baixet, diu que puc parlar amb vostè, senyor Escoda, sí, anem. Diu, mira, jo sóc sacerdot i no vull cobrar del govern espanyol. Per tant, els vinc a demanar feina. I ho van posar en una granja, cuidava les polletes, eren polletes recriades, no calia que plegués ous, llavors tenia les seves hores d'oració, ningú molestava, ni ho veia la gent, perquè van dir, si ho posem a la sala d'incubació, això se sabrà al cap de dos dies. En canvi, va estar molt de temps aquell capellà, no recordo el cognom, que va ser en una granja per no cobrar de l'estat espanyol. Després el temps va passar, jo també ja no hi vaig ser, i suposo que ja després devia cobrar tothom dels capellans, o encara que fos una quantitat mínima. Ho dic perquè tot això, i directe o indirectament, era mossèn Asens. En fi, jo i aquests retalls de la seva vida i de la meva, no hi ha dubte de que valia la pena nombrar-los aquí, nombrar la gent que es mereix un respecte, perquè en aquelles etapes difícils van fer molt, perquè no anava de broma. Tenen que pensar que els membres de l'Assemblea de Catalunya de l'any 73, llavors fan la política que fa ara el ministre de l'Interior, igual, calcat, multes. Clar, amb un treballador de la SET que li posessin 100.000 pessetes de multa, eren molts diners en aquella època. Doncs això passava, per tant no podies jugar amb foc, no. Els temps també eren molt difícils, perquè hi havia un sector de la part obrera que els hi feia més por, és que es posessin amb el tema, i era gent immigrada que alguns ni entenien el català. Per tant, la situació era nena. També tinc que dir que per mi l'únic polític de talla, que va ser l'Adolfo Suárez, el primer que va fer al prendre possessió va ser el 113 tornar-los els diners de multa que els hi havia posat. O sigui, jo tenia un parent meu, doncs ens van escriure i vam anar nosaltres a cobrar els diners que ens va tornar el senyor Adolfo Suárez. L'únic que ha fet això.
Bueno, com a anècdota diré que després ells mateixos se'l van carregar. En fi, jo he fet aquesta pinzellada potser més emotiva i de més volum de persones perquè va ser dur i no, avui en dia doncs, també estic a ser dur per part de com a catalans que som i tenim que lluitar per la nostra personalitat a les bones i en pau imposada i que nosaltres, totes aquestes multes que posen ara de retirar-los i immobilitzar-los i denunciar-los i tot això, ja deixeu-me dir, perquè tota la vida ho he dit, que no tenim altra solució que la República Catalana. Res més. Gràcies, senyor Escoda. A continuació, la Teresa Fortuny, una històrica i activíssima, encara sindicalista, una de tots vostès, us parlarà de mossèn Asens com amb les seves tasques de suport als treballadors i d'aixopluc a les Comissions Obreres i altres entitats sindicals. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Bé, moltes gràcies als organitzadors. Quan el Quim Besora em va dir que se li feia un homenatge a mossèn Asens si volia participar, li vaig dir doncs, amb molt de gust, perquè aprofitaré per dir-li moltes gràcies en nom del moviment obrer, perquè ell no va permetre mai que li diguéssim. Quan es va fer el 25 aniversari de Comissions Obreres, es va fer una assemblea a Tarragona i es va invitar a les persones que havien col·laborat. Van dir, escolta, doncs algú, doncs, bueno, ho direm a mossèn Asens de Reus, li vaig anar a dir personalment, i em va dir moltes gràcies, però jo no vull cap reconeixement. I això ho tenia pendent, ho sento, no ho va voler en vida, però avui aprofito per dir mossèn moltes gràcies. Moltes gràcies a ell i a altres persones que tampoc no ho van poder fer i que van col·laborar. És a dir, i que en uns moments en què durant 35 anys van portar l'Església, aquell home sota el tàlem, el dictador, sota tàlem, i que oficialment l'Església encara no ha demanat perdó ni disculpes, totes aquestes persones digníssimes, i diré alguns noms, però doncs me'n deixaré, van col·laborar i col·laborar fins i tot desinteressadament i quan si algun moment es van pensar que pescaven o que hi havia joves, jo vaig estar a la JOC, a la Joventut Obrera Catòlica. En aquell moment era un lloc, allà vaig aprendre marxisme, vaig aprendre història del moviment obrer, vaig aprendre a dignificar la meva classe social, que a casa meva sempre m'havien ensenyat, no? Els meus pares sempre m'havien dit que un treballador havia de tindre el cap sempre en l'aire, i ser responsable i lluitar pels seus drets. El que ells havien fet, doncs ho vam continuar fent. I en aquell moment, a la JOC, hi vaig trobar un espai, a Tarragona, amb mossèn Tomàs, que tampoc no li vam donar mai les gràcies. Quan va veure que la JOC només la fèiem servir de tapadera, deia, mossèn, que ha vingut la policia, que estàvem reunits, i ens han demanat l'afiliació, li hem dit que fèiem apostolado con jóvenes, no sé què, i no patiu, la tapadora, ja anava, ell ja no anava amb sotanes, posava les sotanes, posava el barret i anàvem cap a Palau a dir-los, escolti, això no pot ser perquè aquests joves, no ens va rebre el bisbe, aquell bisbe, arcabispo, arzobispo, cardenal, no ens va rebre, però ens va rebre un altre, no? I que va dir, sí, però heu d'anar al tanto, perquè allà se us poden colar rodamons, borratxos i comunistes. Això érem, això érem. Per tant, ens ajudaven igual. Jo, a mossèn Asens, el vaig conèixer de lluny, aquella miradeta que fa aquí, doncs era la seva miradeta autèntica. Amb la JOC van vindre aquí, era els anys 60, un primer de maig, doncs aquí a Reus, i vam fer etat, ens vam relacionar amb la gent d'aquí de Reus, i bueno, aquest és mossèn Asens, molt bé. La segona vegada que vaig sentir parlar d'ell ja era en una reunió de les Comissions Obreres. Jo a les Comissions Obreres, doncs, això que dèiem, gairebé tot eren persones doncs, immigrants
que m'agrada explicar-ho perquè a la primera reunió que vaig anar, un company de Bona Vista, l'Arjona, que era de Còrdoba, es va treure un paper del mitjó i va dir, bueno, compañeros, voy a informaros de la reunión, era finals dels 60, de la Comisión Obrera Nacional de Catalunya. I se'm va remoure una cosa, dic, aquests són els meus. Aquestes persones estan en una organització que es diu Comissió Obrera Nacional de Catalunya. I això és molt important. Aquesta vinculació que el moviment obrer ha tingut amb la nació catalana. I és un element importantíssim que ha estat de cara a la unificació d'aquest poble, a l'unitat d'aquest poble. En una d'aquelles reunions, un company que li deien el Còrdoba, que no s'ho deia, es deia López, doncs van dir que l'havien detingut, i que l'havien detingut en una reunió perquè ell treballava a Joan 23 de manteniment, i havien fet una reunió al despatx de mossèn Asens, i els havien agafat amb la Carmen Casas i doncs, les 4 o 5 que es veien allà. I llavors aquell company, quan va sortir, va informar que, bueno, que doncs, li van pagar i li deien usted de què partido és, i ell va dir, jo el partido que más me interesa és quan juega al Córdoba. Li van arribar uns quants mastegots, però els va... i diu, el que més, mal més sabe és que el suport que teníem de mossèn Asens doncs, ja no el tindrem. Com que érem poquets allà i érem poquets aquí, doncs ens anàvem d'un lloc a l'altre i ens trobàvem, recordo que hi va haver un problema a la SEAT, doncs ja vam fer la reunió a les parcel·les Palai, evidentment teníem contacte amb el Jaume, amb aquest de la granja, que no te'n recordaves com es deia, que es deia Ramon Pedro, ara ell m'ho ha recordat, i pues, a veure, mossèn Gil també el vaig conèixer en la Setmana de Joventut a Tarragona, i esclar, i llavors doncs, aquí a Reus, quan ja vam venir, jo vaig venir el 31 d'agost de l'any 75 fugint de la policia. Vam tindre una caiguda molt important el 74, va haver de desaparèixer de Tarragona, vaig tindre, tot i ser buscada com altres companys, vaig tindre la sort que no m'enganxessin, vaig viure a Barcelona, a Vilafranca, i com que tenia ganes de tornar, vaig venir a Reus, que tenia companys, i el 31 d'agost, com dic, del 75, arribo, i hi ha les companyes que hi havia aquí, que jo vaig venir amb feina, perquè havia vingut a demanar feina a la Van Lier, me van dir, apunta't al centre de lectura, que és un espai de llibertat. Presidia el senyor Jordi Escoda, hi havia el company Ramon Llop, i ell ja ho sabia tot el que passava, i quan necessitaves 4 o 5, Ramon, que tens un espai, sí, veniu, i doncs ens reuníem. En aquell moment estàvem a les plataformes anticapitalistes, perquè com que volíem anar tan de pressa, doncs les comissions obreres i el PSUC ens semblaven reformistes, i doncs i mossèn Asens ho sabia. Vull dir, no li importava que fossis Esquerra Comunista, que fossis les plataformes. Mossèn, diumenge necessitem una assemblea, perquè molt bé, venir. Que el centre catòlic, el que fos. A l'any 70-71, em sembla que era, es va fer la creació de l'Assemblea de Catalunya a la Selva del Camp, a la Casa d'Exercicis. Jo no sé quin va tindre la culpa, qui ho va permetre, si va ser el Reventós, si va ser, qui va ser, però algú ho devia comportar allò. Hi havia aquelles noies, les missioneres seglars, aquelles que hi havia, que tardaven aquí també a Prat de la Riba, però alguna cosa hi tenia a veure. És a dir, la relació va ser sempre distant, no calia que li expliquessis res, i correcta. Quan el 76 nosaltres vam sortir a repartir la revista Revolució perquè doncs, havia d'anar de fer via, doncs, a la cita de seguretat hi van haver dues persones que no van compareixer, era un noi i una noia, i al cap d'uns quants dies van demanar una fiança. En aquells moments és quan la solidaritat es demostra i és quan jo he viscut les situacions que estaria explicant temps i temps de solidaritat més importants.
Vaig anar a una casa, hi havia uns companys, diu, sí, mira, tenim aquí els cèntims per pagar la rentadora, aquí tens. Home, no pateixis, ja s'espavilarem. Vaig anar a casa de mossèn Asens i va dir, sí, jo sempre tinc diners per una necessitat. No em va preguntar ni de quin color eren, ni què feien, ni si eren radicals o no eren radicals, perquè en aquell moment algun advocat va preguntar si eren radicals o no eren radicals. Ell no va preguntar res, aquí tens els diners. I mai ens va faltar un espai per reunir-nos, per poder fer una assemblea. Jo treballava a la Benlir, vam haver de fer alguna assemblea, perquè vam haver de convocar un parell de vagues per la cara, per fer la jornada de 44 hores, que en aquell moment era, perquè ens en feien fer 48, i vam haver de fer així a la cara, el que ha recordat ella de les de la comarcal, que va ser una vaga també salvatge, perquè llavors no es podien ser d'una altra manera. No? El dret de vaga s'ha aconseguit fent-lo i el dret de manifestació s'ha aconseguit fent-la. I allí en aquell cas van ser les noies que es van plantar a la cadena, van despatxar-les, van tornar a entrar i van anar a la policia a treure-les de la cadena. Acabat els homes, ja amb la normalitat, ho explicaven esgarrifats. Però com van aquelles xiquetes? Nosaltres estàvem acollonits. I doncs el van treure i doncs ja està. I ja l'últim que dic de mossèn Asens, doncs el 77, que ja aquí havíem fet bastantes coses, el 77, molt amablement em va dir, escolta'm Teresa, mira, jo amb molt de gust us he deixat els espais perquè era el que havia de fer, era el que tocava. I per tant, com que ho havia de fer, doncs ja està. Ara, sortosament, hi ha una situació diferent, hi haurà locals de partit, hi haurà altres espais, i ara doncs, us heu d'espavilar. I em diu, escolti, mossèn, moltes gràcies. Abans, quan he dit capellans, clar, m'he deixat el Xamar. El Xamar també va col·laborar moltíssim. L'Agustí Ayats, encara ara fa coses. L'Agustí sempre, a vegades havien d'aixecar-se de matí, perquè eren d'aquests pocs capellans obrers, aquí a Reus vau tindre la sort, vau tindre 3 o 4, i a Tarragona 2 o 3, quants éreu? 2. 2. Ell a la Cedera. Ell a la Cedera de torn de nit. I l'Agustí doncs, va treballar fins ara que s'ha jubilat. Igual. I potser havia d'anar de matí i anaves, Agustí, home, que hem de fer una reunió, i aquells pobres xics, i nosaltres allí, dale que te pego, dale, perquè érem molt pesats, fins a les 12 de la nit, i aquella gent deixant-te a la casa. Són aquestes persones i moltíssimes més que han dignificat i doncs que ells jo sé que han treballat, i quan les beatificacions ens vàrem trobar i ells estaven empenyadíssims a que, com a mínim, l'Església catalana demanés perdó, però no us en vau sortir. Sé que ho vau intentar. Quan jo vaig ser a Vilafranca, vaig estar en un convent que es diu la Trinitat i allí vivien en comunitat. I dos persones que estaven buscades, allà ens van... estàvem a pan i cuchillo fins que, mentre volguéssim, amb ells 5 convivint, i n'hi havia que eren grans i entenien la situació, acabat ja ens vam espavilar. Un d'ells ara és bisbe de Girona. Diuen que està al costat conservador, però en aquell moment treballava en una fàbrica i era, doncs, ens va ajudar, fins i tot com va venir a veure la família, fer de seguretat, etc etc. És a dir, doncs, mossèn Asens i totes aquestes persones que vau tindre una col·laboració extraordinària, doncs que vau fer el que consideràveu que havíeu de fer, i doncs moltes gràcies a tots. Bé, moltes gràcies. La Teresa ha esmentat això del Franco sota pali. Ara últimament la gent se queixa trencant-li estàtues, que és una cosa total, no sé si per a res, i en canvi el franquisme que roman, aquest encara romandrà si no es fa una cosa o altra. Té l'última paraula mossèn Josep Reventós,
prior de Reus durant la transició, que va conèixer evidentment molt mossèn Asens i que es parlava de la seva relació amb ell i també amb l'arquebisbe Bonigol. Bona nit a tothom i moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom, bona nit, especialment doncs, gràcies per aquesta atenció de l'acte commemoratiu del primer aniversari de mossèn Asens. I dic gràcies també per haver-me invitat i per un motiu molt especial. Aquests dies he estat a Montserrat i allà dalt hi ha un monjo especialista en aquestes qüestions d'antropologia. I una de les seves dèries, no és dèria sinó necessitat, és la crisi cultural de la memòria i la precarietat de les transmissions de la memòria. Mossèn Asens els últims anys, pel mateix clergat, gairebé era un desconegut. Aquest acte ajuda a revifar la memòria i a transmetre-la, encara que siguem pocs. Però és una llàstima això. Els capellans mateixos grans ens passa com els avis. No transmetem a les noves generacions. En canvi, jo vaig aprendre dels capellans vells. I aquest és un drama que també passa una mica a les famílies, aquest trencament generacional. Però bé, dit això, doncs gràcies per la iniciativa. I una altra prèvia que ja s'ha anat insinuant, però que la voldria subratllar, i és la consciència que tenia mossèn Asens de fer de capellà amb tot el que li exigia i també tot el treball de suplència amb aquella situació de normalitat democràtica. I que un cop va arribar, s'ha subratllat bastant, a partir de l'any 75 els partits polítics, passar a l'ombra, cosa que va ser motiu de murmuració de clergat que el murmurava perquè s'hi dedicava. I llavors, volguem dir, s'ha tornat burgès. I no s'havia tornat burgès. Senzillament sabia que la suplència es fa mentre no ve l'especialista. I l'especialista en els polítics. Bé, dit això, hi afegeix un altre matís que també s'ha anat precisant, i és que els capellans estàvem d'alguna manera protegits pel conveni o el concordat entre els estats Vaticà i l'estat espanyol. I per tant, he tingut més aviat la consciència de no haver fet tot el que havia de fer. I mossèn Asens, això n'havíem parlat alguna vegada. Algunes vegades ell va ser molt valent, però altres vegades no vam ser encara tot el coratjosos que hauríem pogut ser. L'homilia que hem escoltat, avui a vegades costa de tornar-la a sentir, llestimosament, llestimosament. Però aquesta homilia, els que érem els pobles, aquesta vegada no la vam poder escoltar. Jo cada diumenge a la Lleixà, abans d'anar a missa a les voltes, escoltava la missa de Sant Pere, de la Prioral. Després hi vaig fer cap, contra la meva voluntat. Dic contra la meva voluntat perquè l'argument que vaig posar per no anar a la Prioral era que Reus no entendria de cap manera que un passés del Pere Mata al Pere Apòstol, perquè jo aleshores treballava dalt al Pere Mata. I el doctor Pont me va dir, ah, però no digues manejades i cap a Reus. I vaig venir molt contracor, però molt a gust també. Doncs bé, jo escoltava cada diumenge l'homilia, la missa de Sant Pere de Reus. Però aquest dia i alguns altres dies, quan arribava l'hora de l'homilia, Ràdio Reus posava música de Bach, això sí, era de Bach, però música, i no senties l'homilia, això sovint. Bé, el que jo havia preparat era doncs, parlar una mica de l'home, de l'homenot, que era mossèn Asens, però ja s'ha anat dient. Un altre punt era l'amic, aquí sí que diré quatre paraules. Ell tenia un sentit de l'amistat extraordinari. El seu gran amic va ser, ja s'ha dit, el Guillem Rovirosa, un home també extraordinari que es va retirar a Montserrat,
molt de temps, ja el vam conèixer, ja l'havíem conegut al seminari. Ell tenia tota una xarxa d'amics, un altre amic molt important per ell, per mi, va ser l'Albert Manent, vinculat a Reus, més venent, penso que hi deurà haver l'homenatge. I es va anar establint una xarxa de clergat gairebé de totes les diòcesis catalanes, de tal manera que en poca cosa ens reuníem i era la manera d'anar una mica al corrent i transmetre'ns les notícies. Un dels personatges que ens va ajudar molt i que era una mentalitat preclara i un home de prestigi, el bisbe de les esquerres, a Tortosa, el doctor Manyà, el canonge Manyà, li deien el bisbe de les esquerres, perquè fins i tot, ara faig una digressió, potser no diré coses que no caldria dir-les, però el doctor Manyà, quan el van agafar durant la Guerra Civil dues vegades, li van dir, però vostè no és l'obispo de les izquierdes? I pues, diu, no, és que no soc bisbe, jo soc només un capellà. Bé, doncs el doctor Manyà l'anàvem a veure, i hi havia capellans de... Quan hi va haver aquell problema de Lleida, de les terres beneficials, aquells capellans van venir a refugiar-se a l'Ascens i a l'Albert Manent, i els vam acompanyar el doctor Manyà perquè els orientés en la qüestió de la joventut, ai, dic de la joventut, de l'obediència. I aquí hi ha un punt important que és posant també una mica el context, que abans de parlàvem amb el president del centre de lectura, i és que amb el Concili Vaticà hi ha un canvi profund dins de l'Església que no és acceptat per tothom, com encara ara el mateix papa actual té prou enemics dins del cardenalat, no? I és dues preposicions que canvien l'orientació, el sub i el cum. Sub vol dir sota i cum vol dir amb. Bueno, perdó, que molts ja sabeu més llatí que jo. I fins aleshores els mateixos bisbes estaven sub Petro, sota Pere. I en canvi el concili diu cum Petro. I els preveres el mateix, no sota el bisbe, amb el bisbe. Jo l'he d'obeir, però també m'ha d'escoltar. M'ha d'escoltar. I això és el que en diem la sinodalitat que comença al segle I de l'Església. Que sinodalitat ve del grec, no? Sin, am, odos, camí, caminar junts. I això és el que l'Església no s'ha pogut fer i encara no fa. Les dones no diguem, i els homes ben poc. Qui mana la jerarquia? Una paraula també no té res de cristiana, la jerarquia. Bé, doncs tot això crea una situació a partir del Concili Vaticà II que dona empenta. S'estableix la condició de la llibertat religiosa. L'episcopat espanyol s'hi oposa de dalt a baix. Una anècdota. El bisbe de Canàries, que era un home d'un gran prestigi i de preocupació social, el dia de Sant Pere que s'ha d'aprovar o s'ha de posar a votació la declaració sobre la llibertat religiosa, a les portes de Sant Pere, parlant amb el bisbe, que després va ser bisbe de Bilbao, amic de Mossà Muntanyola, que havien practicat exercicis junts i ho ha publicat a les seves memòries, dirigint-se-li, diu, en llatí, utinam, cúpula santi petri, ruat super nos, antequam nos aprovemos en declaracionem. És a dir, tant de bo la cúpula de Sant Pere caiga damunt de nosaltres, abans no aprovem aquesta declaració. No és cap anècdota, eh? Són paraules autèntiques publicades pel bisbe a les seves memòries. I era l'oposició. El nostre senyor cardenal, don Benjamín, quan ens vam treure la sotana, que va ser també un altre gest important, que qui va començar a dividir el clergat, doncs a mi em va donar una bufetada el dia que em va veure sense la sotana, una bufetada carinyosa, però bufetada, no de confirmació precisament. Bé, continuem amb aquest mateix d'anècdotes, però que no eren anècdotes. La manifestació dels capellans de Barcelona, els Bonzos Incordiantes, que va publicar un diari de Barcelona, Bonzos Incordiantes, doncs va generar tot aquell moviment, el mossèn Dalmau, que també era un d'aquests grups, del grup que ens trobàvem, encara és viu, molt xafat, però encara és viu,
i va venir el nomenament de don Marcelo González per Barcelona. Llavors, això va esclatar la protesta a Barcelona i la campanya Volem Bisbes Catalans. La campanya Volem Bisbes Catalans aquí ens la va portar l'Albert Manent. L'Albert Manent ens vam trobar a missa, a les voltes, que jo anava a dir missa a les voltes, i el diumenge em diu, mira, diu, i això, i hauria... jo dic, no ens en sortirem, aquí el clero no està per aquestes coses, som quatre gats que no pintem res, no ens escoltarà ningú. I amb aquestes va venir mossèn Robert, que havia estat tancat a la presó abans, durant la guerra i després de la guerra, perquè es va barallar amb els falangistes, i va estar tancat a Pilat uns quants dies, tal manera que quan va arribar al seminari, sortint de Pilat, el van aclamar. Però ell era de tendència carlista, bastant conservador, però llavors era un home renovador. I jo li vaig dir, mira, hi ha això. Diu, tireu endavant, home, tireu endavant, sigui, sigui, s'ha de fer, era soroll. I jo, això era el diumenge, jo el dilluns vaig anar al centre d'esquerres, que dèiem, al carrer Alfonso Navarro, número 18, ara president Companys, i li vaig dir, mossèn Asens, doncs, diu, anem a veure el Muntanyola. Llavors, tots dos vam anar a veure el Muntanyola aquell dilluns, i mossèn Muntanyola va redactar la carta del 109, que exactament, no és el que ha dit vostè, exactament demana que en cas que s'hagi de nomenar un bisbe auxiliar o coadjutor per Tarragona, sigui de les diòcesis catalanes i de línia conciliar. Això és el que va redactar mossèn Muntanyola. El Cens i jo ens vam anar a passejar i el vam deixar amb ell sol. Quan tornem, mossèn Muntanyola ens llegeix la carta. I el Cens diu, no de línia conciliar, d'estricte. Jo dic, no hi posem estricte, és una paraula més, que això farà que algú tiri enrere i no voldrà signar. I bé, ens vam barallar tots dos. I el Muntanyola diu, bueno, deixeu-se d'històries que hem de tirar el gra. I va posar estricte. I vam tenir la sorpresa que en poquíssims dies es van recollir 109 signatures. I al cap d'un temps encara es va ampliar la carta. Una indiscreció d'un senyor de Reus que portava la carta a l'anunciatura perquè nosaltres no teníem prou diners per anar a Madrid, se li va anar de la llengua i va sortir el diari, el dia de la Mare de Montserrat. Érem a Montserrat per la vella de Santa Maria, va arribar don Benjamín i tots esgarrifats ens vam amagar, perquè allà ens caurà la cavalleria al damunt. Llavors, tota aquesta campanya va donar peu a les visites a l'Anunciatura. Un altre fet important va ser que amb el papa Pau VI hi va haver canvis a l'Anunciatura i va venir don Luigi de Taglio, com en el nostre argot per entendre'ns, li deia Lluís, l'oncle Lluís, i va rebre diferents visites d'aquí. Mossèn Alfons Boquer mateix, un altre reusenc, és dels que va anar a l'Anunciatura. Mossèn Muntanyola, i va anar, mossèn Ricard Cabré, que és aquí, un altre, que també va anar a l'Anunciatura, i jo hi vaig anar amb un grup de seglars, i Lluís Maria Moncornell, que també anava com a seglar, i d'aquí a Reus venia el Joan Ballester, potser, no, hi va anar una altra vegada. Bueno, hi anava un grup de seglars i aquest bon home va anar mirant tot això i demanant-nos noms de capellans. Vam dir mossèn Gil, mossèn Aragonès, Martí Lanes, els prohoms del nostre bisbat, com a bisbes. El Martí Lanes li van fer perquè va tenir la butlla de don Benjamín. Bé, i aquí és on l'ascens jugava un paper important. Un altre paper important de l'ascens, a part d'aquesta campanya de Volem Bisbes Catalans, això va provocar una reacció. Ah, bueno, vam fer un altre paper que es deia, com que tot això s'anava allargant, no obeirem bisbes concordataris. I aquest vam tenir la sort de poder-lo fer imprès. I aquest va fer molta impressió. No obeirem bisbes concordataris, però aquest era anònim. Aquest era anònim. I un altre paper que també vam fer i que va passar com si estigués fet pels capellans de Tortosa, no en sabien res, és per què s'ha de predicar i ensenyar la doctrina en tortosí. I vam anar escampat de diferents llocs. Diríem, a part de l'ascens capellà, era també aquest capellà que treballava per la renovació de l'Església, per la seva catalanitat, com ja s'ha anat dient. Jo he prescindit aquí. Un altre fet significatiu d'aquest moment és que els tres capellans que hi havia aquí a Reus, que havien portat la renovació
de l'acció catòlica, que passava de l'acció catòlica general a l'especialitzada en la revisió de vida, el veure, jutjar, discernir i actuar, tots tres són els tres que van marxar de Reus, o se'ls va treure de Reus, mossèn Bru de mala manera, mossèn Ascens d'una manera més suau. I l'altre, el tercer, era l'Andreu, el Tomàs Andreu, que era el que va fer el Fòrum Joventut, on també s'hi van fer reunions clandestines, sense enterar-nos en massa, però doncs, costava perquè era un lloc més visible. Una altra cosa d'aquest moment, les homilies a la Prioral, amb l'Ascens, i quan vaig venir jo, venia la policia a escoltar-les. Un policia que després no va venir per un expedient i una cosa així, quan ja havia mort Franco, m'ho va confessar, sense confessar-se, sinó com a amic. Diu, jo venia a controlar sus sermones. Ja m'ho imaginava, ja. A més, l'altra cosa que preocupava molt el franquisme respecte dels capellans, i això controlava els pobles a través de la Guàrdia Civil, era l'influència que els clergues teníem damunt del jovent. Ja m'ha passat l'hora, els 15 minuts que tenia. Doncs, controlaven la Guàrdia Civil quina influència els capellans teníem damunt del jovent. Clar, organitzàvem fòrums. Mossèn Gil havia vingut a la Lleixà i a les sales parroquials i tota aquesta influència, el cavall fort, etc. Tot aquest moviment en el qual l'Ascens hi va estar implicat, tot això doncs pesava molt. Bueno, no acabaríem, no. L'Ascens va ser detingut diverses vegades, ja s'ha dit, i li van fer registres. En un dels registres, la policia se li van dur els llibres. I sabeu quin llibre li van prendre? La Bíblia. La Bíblia, perquè era en català. I tenia, era la Bíblia que havia fet la Fundació Bíblica Catalana, em sembla que era l'edició de l'any 67, si no falla la memòria, i tenia una franja de publicitat, diríem, vermella, i deia això, Fundació Bíblica Catalana. Devien pensar que era una Bíblia separatista. La policia se'l van endur, va ser quan se'l van esbandir de Joan XXIII. Ell ha insinuat l'altra acció, aquesta va ser bastant important, perquè el cardenal Vidal i Barraquer no hi va haver manera no solament de poder regressar a Tarragona, sinó que el seu nom aparegués a la premsa espanyola. Quan va morir, si agafeu a la Hemeroteca La Vanguardia, hi ha un requadre petitíssim, no arriba a 10 ratlles, petitíssim, que diu que el cardenal Francisco Vidal i Barraquer ha mort a Suïssa, d'on passava uns dies. No, la frase no és exacta, però us la podria dir exacta perquè la tinc. Tinc tota aquella pàgina de La Vanguardia. I quan s'apropava el 25è aniversari de la mort, vam dir això, hem de trencar aquest silenci. Estava prohibit que sortís el seu nom. I llavors ens va acudir, d'acord amb la família Vidal i Barraquer, els 24 anys, és a dir, un any abans dels 25, fer una missa en sufragi del cardenal. I vam dir, doncs, com ho arreglarem això? Provarem si La Vanguardia publica en una esquela. I vam anar a La Vanguardia i vam demanar una esquela que deia Francisco Vidal i Barraquer, arzobispo, en sufragio de su alma, se celebrarà una missa en el monasteri de Poblet. I va colar. I llavors els capellans se van dir, però esteu molt grillats, per què dieu una missa pels 24 anys? I llavors vam haver de confessar la veritat. Diem els 24 anys per veure si colava i sortia a la premsa el nom. I així hi va anar. I ho hem anat el senyor cardenal, don Benjamín, i havia de predicar l'homilia al doctor Nolla. I li va dir, això no, que predica un monge de Poblet. I bueno, això ho vam organitzar mossèn Arturo Boronat, mossèn
Muntanyola i mossèn Asens. En mossèn Arturo Brunat i mossèn Asens i mossèn Muntanyola i el Francesc Benet, que també havia estat vicari aquí a Reus, ells quatre van anar a veure el Ventura Gassol per parlar de com havia estat alliberat el cardenal Vidal i Barraquer per redactar el procés, la biografia que feia el Muntanyola, i a més van arribar fins a Suïssa, van visitar la cartoixa on es guardava en un armari, no sepultat sinó en un armari. Jo després també ho he visitat, ara ja sense la caixa mortuària, però l'armari on guardaven les despulles del cardenal. Bé, perdoneu, però l'Asens ha estat un home íntegre, un gran lluitador, i que és una llàstima que el clergat de Tarragona perdem la seva memòria. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots els ponents, als assistents, especialment als familiars de mossèn Asens. Els pròxims actes que farem les dues seccions, el dia 10 de novembre hi ha la presentació de la traducció al català de l'obra poètica de Teresa de Jesús per Ramon Dax, i el dia 25 de novembre el historiador Joan Torres Domènech parlarà dels Toda de Riudoms. I a més us avanço que de cara a l'any que ve s'està preparant el 50è aniversari de l'homenatge pioner que es va fer el seu dia aquí al Centre de Lectura a Pompeu Fabra. Per tant, ens tindrem un altre cicle en previsió. Moltes gràcies a tots i bona nit.